Avui hem vingut a la plaça dels Carros perquè l'Ajuntament ha anunciat que en compliment d'una moció que va presentar Convergència i Unió en el plenari de fa 2 mesos s'ha creat una comissió per analitzar la implantació a la ciutat de la videovigilància. Sabeu que aquest és un projecte que es va iniciar amb el govern anterior, en concret es va decidir i aprovar posar videovigilància aquí, a la part baixa de la ciutat, però el govern d'en Ballesteros, quan va arribar, doncs, com tantes i tantes coses, senzillament les va parar, tot dient que això de la videovigilància doncs, era repressiu, que no servia per res, etc. Estem contents perquè han rectificat, no? I a més han rectificat en una zona de la ciutat que té la seva complexitat i a més han rectificat no només agafant aquesta moció que, com us deia, vam presentar a Convergència i Unió i que es va aprovar fa 2 mesos per unanimitat, sinó també afegint una altra cosa, no? Afegint el tema dels agents cívics, estudiar la implantació d'agents cívics. Els agents cívics, és curiós, aquest és un govern molt mancat d'idees. Els agents cívics ho portàvem nosaltres en el programa electoral, fins i tot el senyor Ballesteros i companyia en van fer mofa i escarni, se n'en fotien, però clar, mireu, només cal que veieu la porqueria que hi ha aquí, o la porqueria que hi ha en aquest banc. Això sí, l'Ajuntament molts lletreros de que siguem cívics, però el que falta és gent al carrer i gent capaç de fer complir la normativa i gent capaç a la nit també de tombar i de tombar per les zones delicades. Diguem-li agents cívics, diguem-li mig agents cívics, mig serenos, però això, insisteixo, que és una proposta de Convergència i Unió, sembla ser que el govern d'en Ballesteros també se la quedarà. En tot cas, enhorabona i benvingut al senyor Ballesteros al canvi d'idees en aquest cas, perquè ell era molt crític amb el tema de la videovigilància, veig que al final ha entès que és necessària per la seguretat de les persones i també era, no hi ha crític, sinó semblava, insisteixo, que se n'en fotia del tema dels agents cívics. Ara sembla ser que també ho vol, si més no, estudiar-ho. En tot cas, Convergència i Unió defensarà la videovigilància i la implantació dels agents cívics com ho havia defensat ja en campanya electoral.